cap proposta de nova aplicació ha pogut destronar WhatsApp, fins que, de la mà dels creadors de VK, la xarxa social més popular de Rússia, neix Telegram. Aquesta aplicació, amb una interfície molt similar a la de WhatsApp, adquireix al voltant de 200.000 usuaris cada dia. Les principals claus d'aquesta aplicació són el disseny, que estalvia prendre un nou funcionament, la major velocitat, gran transparència amb el seu codi obert i, per últim, una gran seguretat amb l'enviament dels missatges amb un protocol propi. Tots aquells que vulguin conèixer aquesta nova experiència de xat es pot descarregar gratuïtament a les diferents plataformes d'aplicacions.